Amb motiu de l'any Carmelina Sánchez Cotillas, organitzat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a Meliana vindrà una exposició itinerant del 9 al 16 d'abril a la sala d'exposicions de l'IAMC. L'exposició ens descobrirà una escriptora polièdrica que va formar part de la generació dels 50 del segle XX. Una dona avançada al seu temps. Ella mateixa es definia com a independent, rebel i bohèmia. El subtítol de l'exposició és Des de les fronteres del silenci i és des d'esta frontera des d'on nosaltres, un grup d'estudiants universitaris de Meliana, volem dialogar amb Carmelina i ho fem a través de la lectura en veu alta d'una selecció dels seus textos. Vos convidem a disfrutar-la. Un vers escollit intencionadament del poema Oberts al diàleg, que forma part del primer poemari Un món rebel, publicat en 1964. Oberts al diàleg, a les paraules senzilles i directes. Heus així com esperem un jorn i un altre jorn, sempre esperant-vos. Obert a la sinceritat dels mots que encara no hem pronunciat, i ja tremolen els nostres llavis. Oberts a eixes veus que mai s'alçaran iracundes, però que demanaven llibertat, des de les fronteres del silenci. Potser ens enteníem tots, al costat mateix de la trista Babel, on es barregen força paraules. La vessant assagística de Carmelina Sánchez Cotillas és la més desconeguda per a tots nosaltres. Esta faceta investigadora està lligada a la gran influència que va exercir el seu iaio, l'historiador i folclorista Francesc Martínez i Martínez, que li va inculcar un gran amor per la història i pel valencià. El meu avi deia que era una vergonya que els seus nets no sabien parlar valencià. Del que faríem amb els meus germans no me'n recorde, però sobre la meva persona va disposar que aniria a costura perquè amb el tracte amb les altres xiques del poble pogués adquirir una millor coneixença idiomàtica. A continuació, llegiré el text inèdit de Na Violant d'Hongria. Sovint ens preguntem com era la princesa Violant abans d'aplegar al nostre regne. Desitgem transcórrer el vel de la boirassa que cobreix la seva ninesa, la seva minyonia. Però sols podem imaginar-ho. Inclús el seu biògraf, Oliver Bragfeld, autor d'una petita història de la nostra reina, pareix, amb tot, ignorar-ho. Cal pensar que la vida de la promesa del rei en Jaume no era aleshores, quan tornaren els ambaixadors que el seu pare havia enviat a la cort catalana per tractar de l'enllaç, el bisbe de 5 esglésies i el comte Bernat, pas feliç. Havia mort la seva mare. La seva germanastra Santa Isabel, filla del primer matrimoni d'Andreu II, també era morta, i ella se trobava sota l'obediència de Beatriu d'Este, la madrastra italiana, filla del duc de Ferrara i terça esposa del rei d'Hongria. N'hi hauria tristor i planys quan deixà per a sempre les daurades planúries hongareses, manprenent el llarg itinerari que la duria als braços i al tàlem d'un monarca estranger? Podem creure, sens dubte, que no. S'allunyava de la terra nadiua sense recança, amb la il·lusió d'ésser la núvia del rei pusnoble i vell i coratjós de tothom. Carmelina Sánchez Cotillas, en Dona i literatura, un mecanoscrit inèdit de 1992, afirma: Jo, que deteste la paraula poetessa, no puc negar que la dona posa un sentiment particular en allò que escriu, com tot el que fa. Posa la seva forma especial de veure les coses i les seues femenines experiències. Tanmateix, no crec, però, que deguem de diferenciar una literatura femenina de la masculina.